amb un alumnat de famílies de cultures i procedències diverses i que disposa d'un equip de mestres cohesionat, il·lusionat amb la realització d'un model pedagògic d'integració i seguiment individual de cada alumne. Es tracta d'un model que, a més d'altres aspectes també encertadament enfocats, consisteix a organitzar grups intercicles que permeten l'aprenentatge cooperatiu entre alumnes de diversos nivells. A Jesuïtes Poble Sec, Col·legi Sant Pere Claver de Barcelona, barcelonès, recull el Premi Maria Àngels Brescó.